Sos ulls eren negres i negra sa trena, sa cara bonica, sa cara morena. Son pit s'amagava darrer les cortines de randes i blondes i de perles fines. En sos dills de nacre parlaven d'amor brillants i esmaragdes en estuchos d'or. Ai, quantes vegades les mans li apretien aquelles hores i en aquell jardí, parlant d'alegries, parlant de dolors, els dos tremolàvem al ritme dels cors, la música dolça de dos boques juntes i tantes respostes a tantes preguntes. Les blanques colomes en veren dormit, ses mans en ma cara en son pit, carinyós en somni que perfumem dus de sa boca fresca de sos braços nus.